Reobertura de la Font de Núria al Passeig de la Indústria de Berga. Nou ambient, nous serveis. Un espai per gaudir de la cuina de la terra inclosa dins del Club dels Sabors i elaborada amb productes de la comarca de primera qualitat. La nostra especialitat, cuina a la brasa amb foc de llenya, servei de carta i menú diari de cap de setmana. La Font de Núria es troba situada al centre de Berga. És ideal per gaudir dels encants de la ciutat, de les seves places, carrers i les seves festes. Disposem d'habitacions renovades i confortables, totes elles equipades amb televisió de pantalla plana i wifi. Font de Núria. Ens trobareu al Passeig de la Indústria número 17 de Berga. Vine'ns a veure, segur que tornaràs. En sessió plenària, la Diputació de Barcelona aprova el cartipàs i confirma l'alcalde de Cercs, Ferran Civil, com a vicepresident segon. Civil es farà càrrec d'una de les àrees executives de l'ENS, com és coneixement i noves tecnologies, que inclou també la de cultura i educació. Civil és el tercer màxim representant de la Diputació de Barcelona. El Banc de Sang i Teixits, l'Ajuntament de Gironella, l'Associació de Donants de Sang del Berguedà i la Creu Roja del Berguedà preparen per dissabte dia 30 la Marató de Donació de Sang de Gironella, on es pretén incrementar les reserves de sang en un període de l'any on estan més baixes del normal. Després d'un període de 10 anys, el pare Jordi del convent de Sant Francesc de Berga ha decidit marxar a les terres de Lleida, on hi té família. El pare Jordi participava activament a la vida cultural de la ciutat i la seva marxa ha estat molt sentida. L'alcalde de Cercs, Ferran Civil, i vicepresident segon de la Diputació va conèixer ahir el cartipàs definitiu en el ple de la Diputació que es va celebrar per concretar les diferents carteres que assumiran els diputats que formen part de l'equip de govern. Civil assumirà una de les quatre carteres amb les que ja s'ha dividit la Diputació i serà la de coneixement i noves tecnologies, que al mateix temps engloba cultura i educació. Civil serà el màxim responsable, però al mateix temps cultura estarà portada per Mònica Carol i Jaume Ciurana. Educació serà per Marc Castells i Gerard Ardanuy. Civil s'envolta d'aquests ajudants, però les decisions correspondran a ell, que també passa a ser el tercer màxim responsable de la Diputació pels pròxims 4 anys. Civil, com ja va manifestar en el seu dia, compaginarà les tasques de vicepresident de la Diputació amb el càrrec d'alcalde de Cercs. El que sí va confirmar és la seva retirada per un temps del món de la medicina activa. Arriba l'estiu i les reserves del Banc de Sang i Teixits de Catalunya baixen. És per això que estan obligats a fer campanyes i jornades per sensibilitzar a la població per intentar captar donants. Dissabte, dia 30 de juliol, es farà a Gironella una jornada d'extracció que durarà tot el dia, de les 10 del matí a les 2 i de 5 a les 9 del vespre. Tot pensat perquè no hi hagi excuses per poder donar sang, un líquid vital per la vida i que no es pot fabricar artificialment. La Marató del Banc de Sang i Teixits es farà al CAP de Gironella, on hi haurà un ampli desplegament de mitjans i serveis, activitats i actuacions, sorteig i regals, guarderia gratuïta, refrigeri i facilitats per estacionar el vehicle. Segons els organitzadors, el Banc de Sang i Teixits, l'Ajuntament de Gironella, l'Associació de Donants de Sang del Berguedà i la Creu Roja del Berguedà, ara tenim l'oportunitat de fer un gest solidari. En només 10 minuts podem salvar vides. Per poder donar sang cal tenir més de 18 anys i pesar més de 50 quilos. No cal anar en dejú. La benedicció de les cavalleries i genets podria ser el darrer acte que el pare Jordi va protagonitzar a la ciutat de Berga. Va ser el passat diumenge, just el mateix dia que iniciava una nova vida a Balaguer, on el pare Jordi anirà després de romandre a la ciutat uns 10 anys. M'ha fet molta il·lusió poder celebrar la festa dels Elois, ja potser per última vegada, però m'ha fet molta il·lusió, perquè porto molts arrels, encara que no sigui de Berga, porto molts arrels bergadanes. Què vol dir això d'última vegada?
perquè marxo, aquesta tarda ja marxo cap a Lleida, destinen a Lleida, hi ha algun problema familiar d'algun germà meu i vull estar al seu costat, per principi. És a dir, que de moment el pare Jordi es desvincula de la ciutat de Berga. Sí, completament, aquesta tarda o el més tardà demà al matí ja em desvinculo. Per això que m'ha fet molta il·lusió celebrar la festa dels Elois aquí dalt. El pare Jordi ha estat una persona implicada dins de la vida cultural i associativa de la ciutat, sempre al servei de les necessitats de tots els col·lectius i participant activament en actes religiosos com les benediccions d'animals o vehicles. També va crear la Coral de Sant Francesc, formada per diferents persones que després dels assajos canten a les hores de missa. Aficionat a l'espanyol, va participar també als programes esportius de la televisió del Berguedà, amb el seu tarannà fresc, dinàmic i sempre conciliador i dialogant. En l'últim acte, celebrat per la Festa dels Elois, els assistents a missa van donar-li les gràcies per la seva dedicació i bon fer i van convidar-lo a assistir als actes matinals de la festa. Al convent de Sant Francesc hi queden ara dos frares. Ahir va caure a Berga gairebé 54 litres d'aigua per metre quadrat. La pluja, que va començar a caure abans de les 8 del vespre, va ocasionar problemes i despreniments de pedres en algunes carreteres i el tall de subministrament elèctric en algunes zones per períodes curts de temps. L'aigua que va caure amb insistència i sense treva va obligar també a la suspensió dels actes per celebrar Sant Anna, que se celebra en ple carrer major de la ciutat de Berga. En concret, s'havia de celebrar un sopar i un ball. Els organitzadors ja han dit que el sopar es farà avui al casal de gent gran i el ball tindrà lloc demà dijous a les 10 de la nit amb Montse Serrallonga. També s'oferirà a la mitja part coca i cava per tothom. L'última setmana de juliol està resultant molt complicada en qüestió de temps. Les baixes temperatures no fan estiu i les piscines estan buides. En el que portem de mes s'ha acumulat una precipitació a la ciutat de Berga de 85 litres. Fontanúria. Ens podeu trobar al Passeig de la Indústria 17 de Berga.